Jo crec que en una, en una investidura un partit ha de tenir una posició política, la que sigui. Ara, també és veritat que la pot establir de forma molt... Si ara no hi ha més remei, diuen, que investir Rajoy, doncs pues potser amb 12 abstencions ja fan, no? Eh, però això és una decisió que han de prendre els que es volen abstenir. Jo vull votar que no, perquè crec que la continuïtat de Rajoy és molt dolenta per a Espanya. També ho és pel PSOE, però és que ho és en primer lloc per a Espanya. I a més jo crec que tothom mirem la política, i també em poso en primera persona, només pensant en l'endemà. Però i quan s'hagin de fer els pressupostos i els límits de despesa... És que és això el que li volia dir. I l'endemà? Ah no, l'endemà a patir tots, eh, i el PSOE permanentment assenyalat com el responsable de no sostenir un govern i, i de manca de responsabilitat envers Espanya, i tots enganyant-se fins al dia que rebenti, al cap d'un any, un any i mig, noves eleccions, a les quals el PSOE es presentarà amb unes condicions molt difícils, perquè haurà aparegut apuntalant el PP. Jo crec que nosaltres no ens convenceran, ni per l'argument general, ni sobretot per l'argument, per dir-ho així, específic, de què ens interessa per fer la política que nosaltres volem fer de tendir ponts. Ho tenen no Rajoy, i no crec que hi hagi raons per convèncer però... Eh, si ho portéssim a l'extrem, si no hi ha raons perquè em convencin, perquè vull anar a la reunió, no?